La moscada infantil va encetar aquest diumenge al vespre els actes de foc de la Festa Major de Manresa, molt esperats després d'haver estat aquests darrers anys sense haver-se pogut fer. Potser per això la plaça Major de Manresa estava plena, per veure les criatures de l'infern al correfoc infantil i per celebrar els 18 anys de la Tremenda, el drac de dos caps que celebrava la seva majoria d'edat. El drac va sortir a la plaça sota els acords de la cançó d'aniversari del Club Super 3 i al mig del foc dels Diablons, just abans de ballar la seva dansa a la plaça, com és tradició des de fa 18 anys. Com no podia ser d'altra manera, les diferents bèsties van anar sortint a la plaça a mesura que se les invocava i feien la seva particular actuació, enmig d'una quitxalla que s'ho mirava embadalida. I és que per a molts era el primer cop que veien aquest espectacle. I després de dos anys és tot un orgull no poder tornar a la ciutat i celebrar el dia especial pels infants. Vull dir que realment estem molt contents i hem fet molta feina que esperem que surti bé aquest any. La gent porta uns quants anys de pandèmia esperant que arribi això un altre cop i per fi ja tornem a tenir aquí i esperem que vagi molt bé i que la gent s'ho passi molt bé. Aquesta festa major és especial per a Xàldiga, no només pel retorn del foc a la festa o la majoria d'edat de la Tremenda, sinó també perquè el correfoc celebra enguany el seu 40è aniversari. I pinta molt bé el correfoc d'aquest any. Són els 40 anys, hi ha aquest motiu de celebració que sempre fa que la cosa sigui millor. I a més, tornem a allò d'abans. Ja fa uns anys que estem de Covid i per fi podem tornar i estem molt agraïts per poder-ho fer. La moscada infantil va acabar amb un vídeo de felicitació cap a la Tremenda de part dels escolars de Manresa. I com ja és tradicional, amb un correfoc infantil que va sortir i tornar a la plaça Major. Després de recórrer el Cap del Rec, la plaça del Carme, el carrer Pedregar, el carrer Sabateria i el carrer Sant Miquel.